3 creuar baix i 2. Aquella de verdad. Está ahí la GoPro, el dron. ¿Dónde sigue? Mira qué guay. Això, fumarem o no, val la pena. És el primer ràpid que dius tu, no? Estic a l'esquerra. És res, no hi ha El d'iniciació. Ah, mira, sí, una mica de... No n'hi ha res més en el riu ja, que n'hi ha prou ja, l'any passat n'hi ha menys. Ah, sí? Ara has passat per per l'esquerra. Com? Cuidado ahí. Ascendeu darrere, ascendeu darrere. Ya. Ascendeu tots, darrere. Entra. ¡La bandera! Ah, que guai! Mira, però és més desagradable. Hòstia, tu allà van molt arrere. No, dic que ja. ¿Sí? Mira quin porte te du, me cague en l'hòstia. Què vols, agarrar o soltar? Com no toques un maero. Pero no va a ir darrere. Més, tot el rato. Ahí. Ara sí, no? Ah, que guai. Què ha passat? El gorro. El sombrero. Abriu-le banderes. Viento en popa. Joan, no podeu arreplegar, Joan? Sí. Hòstia, sí. Míratela así. Pero sense tronco també. Però és la teua, ha rebentat. Eduard! Leo! Però n'hi ha que tirar per allà. Però nosaltres ja no. Mentre no passem a de davant. I s'ha donat compte des d'allà al fons. Cuidado que tú se al revés, El què? Ahí,